els més petits ja poden començar a somiar amb els màgics de l'Orient, perquè arrenca la Fira de Reis de la Gran Via. De nou, més de 150 parades de joguines, artesania i regals faran que la tasca dels Reis Mags a l'hora de triar els obsequis pels nens i nenes de tot el món sigui una mica més fàcil. Una altra mena de màgia molt espectacular és la que fa la companyia Cirque du Soleil. Un cop més en farà exhibició a Barcelona, aquesta vegada amb Dralion. Inspirat en la filosofia oriental, Dralion fusiona les múltiples disciplines del Cirque du Soleil amb les arts acrobàtiques xineses, en un espectacle on l'home i la natura s'uneixen a través dels quatre elements. Serà al Palau Sant Jordi. Les festes de Nadal són un bon moment per anar al teatre. Us fem un parell de propostes d'estils ben diferents, però igual d'interessants. En primer lloc, Berto arriba al Coliseum amb Berto Romero sigue con nosotros, un espectacle on el còmic analitza el seu salt a la maduresa amb l'humor i les cançons que ja el caracteritzen. El Coliseum és de piedra, no és com de paper de plata. I a la seca Espai Brossa també us recomanem Pacamambo, un cant a la vida a través d'una nena que s'ha tancat 3 setmanes en un soterrani amb el cos de la seva àvia. I acabem amb la cursa més divertida, la BAF Epic Run, on no només fareu exercici, sinó que us ho passareu de por. Us esperen laberints de cordes, basses de fang, muntanyes de pneumàtics, piscines d'escuma i murs de palla. I els més atrevits poden fer la prova de 8 quilòmetres disfressats. Que no us aturi res, gaudiu del cap de setmana.